Bon dia a tothom. En el dia que celebrem el Dia Mundial de l'Ictus, des del Servei Català de la Salut volem en primer lloc traslladar les felicitacions a l'esforç que molts professionals fan i... Talla. Tornem. Al final serà la primera. Ja en tenim una, vull dir que no et preocupis, que una la tenim. Anem a fer una altra, em torno a silenciar. Bon dia a tothom. En el dia que celebrem el Dia Mundial de l'Ictus, des del Servei Català de la Salut volem en primer lloc traslladar les felicitacions a l'esforç que molts professionals fan per fer possible obtenir els resultats excel·lents que actualment tenim amb l'atenció a l'ictus. És un exemple clar d'integració d'una cadena complexa que funciona. Passa per la ciutadania, que va integrant gràcies als esforços de tots aquests signes d'alarma que són claus per l'activació precoç, passa pels professionals d'atenció primària, urgències i el SEM, en la seva tasca també de detecció, primera intervenció i la correcta derivació, i per descomptat per la qualitat dels nostres professionals, neuròlegs, neurointervencionistes i neurocirurgians. No només això, sinó que cal pertanglar el cicle de la continuïtat assistencial, atendre aquesta fase subaguda amb la rehabilitació i el seguiment i control dels factors de risc. Sens dubte, també volem des del CatSalut felicitar el Pla Director de Malalties Cerebrovasculars, a tots els seus col·laboradors, a la seva actual directora, la doctora Natàlia Pérez de la Osa, per la seva tasca d'integració i el constant esforç per traslladar la veu experta al Servei Català de la Salut. Vull posar també en valor els esforços que fem des del Servei Català de la Salut en aconseguir que els professionals disposin de les eines per garantir aquesta qualitat, la incorporació de noves tècniques com la trombectomia mecànica, l'autorització de nous centres i aquestes instruccions que regulen els fluxos absolutament imprescindibles. És un tema complex, però que pretén garantir al final l'equitat en l'accés als diferents procediments i sobretot l'equitat en els resultats, fet que és complex en una patologia com la que parlem molt temps depenent, en una geografia des del punt de vista sanitari força diversa i dispersa. Des del CatSalut esperem poder fer front als nous reptes i avenços en l'atenció a aquesta patologia prevalent i discapacitant amb l'objectiu que compartim de millorar la qualitat en l'assistència a l'ictus. Moltes gràcies a tots.